Jo, si hagués de signar jo un informe, jo ho signaria desfavorable. O sigui, jo no em faria responsable de la seguretat d'aquest dissabte, diumenge matí, diumenge tarda, de tots els actes de Carnaval. No, no som gent per cobrir-ho. És Adrián Barés, caporal de la Guàrdia Urbana de Reus i delegat sindical del CESIF. Assegura que tal com està la plantilla d'agents actualment, no es pot garantir la seguretat del proper cap de setmana de Carnaval. Els agents han dit prou i no volen fer més hores extres, volen que es contracti més personal. Tot plegat en un dimarts dia 7 de febrer, el dia que també els expliquem un nou cas de violència obstètrica. El cas que els explicàvem la setmana passada de l'Amanda ha fet que prop d'una trentena de dones d'arreu del país contactin amb Canal Reus per explicar la seva experiència. Avui donem veu a la Maribel, una dona que va passar per una situació similar ara fa 19 anys. En plana política, Esquerra Republicana a Reus repetirà la mateixa capçalera de la llista electoral que el 2019. Així doncs, afronta les eleccions amb Noemí Llauradó com a cap de llista i darrere seu, i per aquest ordre, hi aniran Daniel Recasens, Montserrat Flores, Carles Prats, Marina Berasategui i Òscar Subirats. És el mateix ordre amb el format de llista cremallera que el 2019, que els va permetre aconseguir 6 regidors al plenari. En esports, repassarem com ha quedat el sorteig de la Copa d'Hoquei Patins, que es disputarà a Calafell del 2 al 5 de març. Un sorteig que ha emparellat el Reus Deportiu Virgínies amb el conjunt anfitrió, el Calafell de Ferran López. I en cultura, aquest dijous arrenca a Calmassó el cicle Paradigmes, que enguany se centra al voltant del viatge i l'exili dels seus creadors, que han hagut de marxar del seu lloc d'origen per desenvolupar la seva trajectòria professional. Una edició on s'inclouen 5 accions vinculades a diferents disciplines artístiques que s'aniran realitzant al llarg d'aquest any. La plantilla era de 168, la previsió a finals de desembre de 2022 serà de 175. Les dades hi són. Al desembre del 2022, com a personal que hi havia aquí a la ciutat i que ja estava fent, diguem, la tasca de Guàrdia Urbana, eren 152, que s'han d'afegir 3 que d'una convocatòria d'elecció en les que 2 es van sumar i un que ha anat a l'escola. Després, respecte a 20 de gener del 2023, se li han de sumar 10 persones més, que són el procés selectiu que es va fer i que va acabar a final del 2022. És Dolors Vázquez, la regidora de Seguretat Ciutadana de l'Ajuntament de Reus, en dos moments d'aquest mandat. La primera declaració correspon al març del 2022 i la segona a aquest passat plenari. Vázquez explica els plans del govern per incrementar la plantilla de la Guàrdia Urbana, però els agents consideren que no s'han acomplert les promeses. De fet, després d'un 2022 amb prop d'un miler d'hores extres acumulades, s'han plantat i diuen que ja no en faran més. Els sindicats de la Guàrdia Urbana denuncien que no s'ha incrementat la plantilla tal com estava previst. Assegurava la regidora Dolors Vázquez que en acabar el passat 2022 la xifra d'agents del cos policial seria de 175. Aquest passat plenari admetia, però, que la xifra no supera els 165, i això sense tenir en compte que ara mateix hi ha una desena d'agents de baixa i una desena més que encara s'estan formant a l'escola de policia. A tot plegat, cal sumar-hi que aquest 2023 s'han de jubilar 4 agents més. Xifres inassumibles pels sindicats que ja veien la promesa de 175 com a insuficient per abastir les necessitats d'una ciutat com Reus. Sigui com sigui, la plantilla de la Guàrdia Urbana ha dit que no farà més hores extra després que aquest 2022 en fessin diversos centenars, el que s'ha traduït en una despesa de 800.000 euros. Fa 2 setmanes el senyor interventor i el senyor alcalde es posen a dir, i ens ha vingut per diverses dependències de l'Ajuntament, que, bueno, que l'Ajuntament no pot comprar llapisos, no pot comprar llibretes o no pot fer altres contractacions perquè la Guàrdia Urbana s'ha gastat 800.000 euros en hores extres. ¿Vale? Quan resulta que amb aquests 800.000 euros s'està tapant
una despesa que si tinguéssim el ratio, si tinguéssim, ja no dic 100 com a Tarragona, 100 més, sinó 50, serien 3 milions d'euros. O sigui que encara li està sortint bastant més barat a l'Ajuntament, que no és el que volem nosaltres. Nosaltres el que volem és no fer hores extres. Volem tenir companys, anar descansats i fer hores extres quan la ciutadania ho necessita, que és per Sant Pere, per Misericòrdia, pel Carnaval, per coses extres, no per poder obrir la porta cada dia. Els agents han deixat de fer hores extra des del passat 20 de gener, el que es tradueix a la pràctica en un nombre insuficient de personal a la majoria de torns. Segons expliquen els mateixos agents, no s'assoleixen els mínims recomanables d'una ordre de prefectura del 2016. Com poden veure en aquests gràfics, això es produeix especialment durant els caps de setmana amb l'obertura de l'oci nocturn i a les tardes i nits entre setmana. Des del dia 20 que vam deixar de fer hores perquè no volíem ser un cos afegit a l'Ajuntament, doncs, a veure, no vull ser alarmista, no? Però sí que la gent ha de saber la realitat, que no estem cobrint els torns amb els agents mínims necessaris. El primer gran repte des que els agents s'han plantat amb les hores extra és el cap de setmana de Carnaval. Asseguren que no està garantida la seguretat perquè no hi haurà suficients agents. Cap d'ells està disposat a treballar més hores del que els pertoca. De fet, ja han anunciat que no tornaran a fer més hores extres fins al pròxim 28 de febrer i no descarten altres tipus d'actuacions si no arriben a un acord amb el consistori. Estem a 4 mesos de les eleccions i, evidentment, aquest tema l'ha volgut aprofitar el PSC per carregar contra el govern. El seu portaveu, Andreu Martín, assegura que sense un increment de la plantilla de la Guàrdia Urbana no es pot implantar el Pla Local de Seguretat, el que els socialistes van votar favorablement després de la petició de l'executiu municipal. Els socialistes exigeixen, de fet, que s'inicien immediatament els moviments necessaris per reforçar el cos. Què és el que demanem? Que es compleixi el Pla Local de Seguretat. Aquest pla local que s'ha aprovat i que van demanar el nostre suport i el vam donar, que se'l compleixi. I mobilitzin els recursos per tal de fer-ho. En comissions de serveis, amb altres serveis i cossos que puguin tenir en aquest moment una situació que ens permetin arribar a aquest suport de treballadors, que ho facin com sigui, no sé, porten 4 anys governant pràcticament en aquest mandat, però que ho solucionin. Nosaltres hem d'exigir que res sigui segura de veritat, tots i cadascun dels dies. D'altra banda, des de l'Ajuntament de Reus asseguren que s'està treballant en una possible proposta de revisió de la fórmula que estableix l'execució i realització de les hores extres, fet que és necessari, asseguren, pel bon control pressupostari d'una administració pública. Fonts municipals afirmen que les diferents parts estan en converses per trobar un equilibri òptim amb els horaris i la superposició de torns, tot i que els sindicats policials desmenteixen que s'hagi iniciat cap mena de negociació. La setmana passada els explicàvem el cas de l'Amanda, una noia de Reus que denunciava un presumpte cas de violència obstètrica a l'Hospital Sant Joan de Reus i que ahir els dèiem que és el vídeo més vist de la història de Canal Reus. Doncs bé, una trentena de dones d'arreu de Catalunya s'han posat en contacte amb aquest mitjà perquè també volen explicar el seu cas. Testimonis que no són necessàriament recents, com és el cas de la Maribel, que explica el part del seu tercer fill fa ara 19 anys. Pasó hace 19 años, el 11 de enero del 2004. Me pongo de parto, estaba embarazada, empecé con contracciones y me voy para el hospital de Reus. Era mi tercer hijo, yo sé lo que es un parto y sé cuándo ya estoy preparada. Me preparan todos los papeles y viene la doctora y me dice, bueno, te voy a pasar un vial. Y me pasan una jeringuilla muy chiquitina, así, que yo pregunto, porque soy muy preguntona para todo. Y me dice, nada, es un poquito de suero. Y me dice, y ahora te levantas y te vas al pasillo y caminas. Dice, y si dentro de 10 minutos sigues con las contracciones, pasamos a parto. Y curiosamente, a los 5 minutos no dejo de tener contracciones. Pues me dice, pues nada, pues te vas para casa. A todo esto, claro, le pregunta a mi pareja, bueno, ¿y pero por qué no la dejáis ya? Es que no hay habitaciones. Iros para casa porque esto se ha parado. Esa misma noche empiezo con fiebre. Fiebre, vómitos, un simple vaso de agua no me pasaba. Aguanto hasta el 13, llamamos al 112 y la doctora del 112 me dice que llevando así ya más de 24 horas que tengo que ir a urgencias porque corre riesgo mi vida y la del bebé por deshidratación. Le digo a la doctora, es que me han inyectado una cosa pequeña,
como han dicho que era suero. Y la misma doctora del 112 dice, a ver, yo no te puedo decir nada, porque es hablar en contra de un compañero de profesión. Pero parece ser que lo que te han inyectado es para parar las contracciones. Me voy el 14 a urgencias. Casualidad, estaba la misma doctora. Cuando va a mirarme, me dice, oh, si tú ya estuvieses el otro día aquí. Y digo, sí, digo, es que no me encuentro bien. Y dice, bueno, es que aquí no hacemos partos a la carta. Y entonces ahí le dije, es que la doctora del 112 me ha dicho que venga, que igualmente me tendrías que ingresar, porque estoy vomitando desde hace 2 días. Entonces se me quedó así como mirando y me dice, ah, bueno. Dice, bueno, pues si quieres ahora mismo pasamos y te preparamos. Me tumban una camilla, rompen aguas, a las 9:20 de la noche, eso lo tengo grabadísimo, y me dice, y ahora sí, sobre todo, no te muevas, porque si no serás tú la culpable de hacerle daño a tu hijo en la cabeza. La enfermera que me puso la cánula, yo oigo que le dice a la doctora, doctora, está de 9 centímetros. Y la doctora la miró y dice, no, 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 qué va, vámonos. Y le dice al anestesista, y ponle la epidural, que va para rato. Me la ponen mal y digo, es que me estoy pellizcando aquí arriba, esto de aquí arriba no lo noto. A las 12 de la noche tenía la necesidad de apretar y sale afuera, no ve a nadie, vacío todo. Lo único que había, una chica en la habitación de al lado, en el paritorio de al lado, que estaba en el suelo revolcándose de dolor. Va a buscarlos, viene la doctora con una prepotencia. Y entonces, claro, al levantar la sábana, pego un grito, ¡parto, parto! De golpe 10 personas en la habitación, yo moviendo mis manos, ella pegándome en las manos, ¡que no te toques! Pero así, ¡no te toques que vas a infectar a tu hijo! ¡No te toques! Así. Y al final nació el niño, pero el niño nació... Yo cuando lo vi, realmente, mi gesto fue de rechazo. Porque es que mi hijo estaba en negro. Estuvo a esto de falta de oxígeno, por el abandono. Yo me sentí muy mal. Yo me sentí abandonada, me sentí peor que un animal cuando está en la granja, ¿no? Que ni le preguntan, oye, te vamos a hacer esto, ¿no? Y te sientes vulnerable. Y pones pues, ese momento tan íntimo, tan tuyo, a manos de las personas que se supone que te deben cuidar en ese momento. Es que es un abandono. Yo le llamo a veces la violación legal. Pues para mí esto es una violación legal de tus derechos, de qué puedes hacer. No te escuchan. Entre ellos mismos se tapan. Te pasa esa situación y lo único que te consuela es que tu hijo está bien. Está claro que si mi hijo le hubiera faltado oxígeno al cerebro y se hubiera quedado mal, a mí, ¿quién me hubiera cubierto? ¿Quién me hubiera ayudado? Per la seva banda, l'Hospital Sant Joan de Reus, en ser preguntat altre cop pel cas de l'Amanda, ha assenyalat que no volen entrar en debats. En tot cas, i en defensa dels professionals sanitaris en general, han explicat que els ginecòlegs sempre miren de respectar el pla de part que volen els pares i mares i que això en la majoria de casos s'aconsegueix, però que quan el nen o nena no ve bé, l'obligació de l'obstetra és actuar per preservar la salut del nadó i també de la seva mare. I canviem ara de qüestió, però seguim en plana social, perquè fa uns mesos els explicàvem l'inici del repartiment de les ajudes de lloguer a joves, tant des de l'Estat espanyol amb el bo lloguer jove com també la línia d'ajudes llançades des de la Generalitat. Doncs bé, a Reus es van tramitar 1.500 sol·licituds per a poder optar a aquestes ajudes. D'aquestes, més de 900 s'han quedat pendents d'una resolució perquè la bossa d'ajuts no té més diners. Un problema que des de l'Ajuntament assenyalen és culpa de la concurrència competitiva. L'Ajuntament de Reus ha fet balanç de les ajudes gestionades durant l'any 2022 des de l'Oficina d'Habitatge. Des del consistori s'han atorgat un total de 3,7 milions d'euros de les diferents línies d'ajuts que s'han convocat des de l'Estat espanyol i la Generalitat de Catalunya. Encara que és l'exercici en què més diners s'han repartit a la ciutat de Reus en els darrers anys, dues de les convocatòries han registrat un alt nombre de sol·licituds que no s'han pogut resoldre. Per a les subvencions per al pagament del lloguer de la Generalitat i el bo lloguer jove que va llançar el govern central, es van registrar un total de 1.497 sol·licituds. Tot i això, només 583 resolucions han estat favorables i s'han pogut atorgar aquestes ajudes. És a dir, 914 peticions d'ajudes s'han quedat sense adjudicació i, per tant, sense diners. L'Ajuntament ha lamentat aquesta manca de recursos que han faltat per als joves de Reus, assenyalant la gestió de la concurrència competitiva, un règim que reparteix els diners en funció de l'ordre d'arribada de les sol·licituds i que no té en compte una distribució territorial equitativa.
Amb la concurrència competitiva, quan parlem d'entorns demogràfics, com pot ser tot l'entorn de Barcelona o la pròpia ciutat de Barcelona, ràpidament, per un tema de números, es van copar tota aquesta línia. No? I per tant, a nivell territorial, nosaltres pensem que si hi hagués hagut una reserva, tot i que després hi hagi concurrència competitiva, sí que com a mínim donaven una mica més d'oportunitat a que la gent reaccionés i pogués entrar en aquesta línia. El consistori també farà arribar la petició que en aquestes línies d'ajut s'hi inclogui com a aspecte tenint en compte els ingressos del sol·licitant. Pel que fa a l'Ajuntament, la intenció és continuar ampliant el parc d'habitatge públic amb preus assequibles. Un apunt ara d'ensenyament, perquè la Generalitat de Catalunya ha decidit tancar una línia de P3 pel curs vinent a l'escola La Bitxeta. I amb aquest vídeo ho denuncien des de la mateixa escola, que tornarà a viure una situació similar a la d'ara fa 8 anys, quan la Generalitat també pretenia tancar una de les línies de P3 pel curs 2015-2016. És per això que fan una crida perquè les jornades de portes obertes del pròxim 28 de febrer s'ompli de famílies interessades i evitar així el tancament de la tercera línia de P3 del centre. Una política, Esquerra Republicana de Catalunya a Reus presentarà els mateixos regidors actuals al grup municipal de l'Ajuntament de Reus en els 6 primers llocs de la llista. A la candidata a l'alcaldia i actual vicealcaldessa, Noemí Llauradó, la tornaran a acompanyar Daniel Recasens, Montserrat Flores, Carles Prats, Marina Versategui i Òscar Subirats, actuals membres del consistori. Llauradó assegura que aquest equip ha mostrat la solvència necessària per repetir els pròxims comicis. Així doncs, Esquerra fa cap a la renovació a l'inici de la seva llista. Els republicans mantindran el bloc que ha format part de l'actual govern des del passat 2019. Així ho ha anunciat aquest dimarts la seva alcaldable, Noemí Llauradó, assegurant que el seu grup municipal, format per 6 regidors, ha demostrat capacitat resolutiva i de planificació en àrees que considera capdals en el govern de la ciutat, com són salut, cultura o urbanisme. Llauradó ha apuntat, a més, a la confiança establerta entre ells durant aquests anys de govern. Precisament per la confiança, no? Perquè tinc la seguretat que puc continuar comptant amb ells, comptant amb la seva capacitat, amb el seu compromís de servei, amb el seu compromís de la ciutadania. També perquè m'han demostrat aquests anys que s'hi pot comptar i que, per tant, s'han guanyat aquesta confiança que els hi vaig fer doncs, aquests 3 anys i mig enrere, i perquè també estic convençuda que també s'han guanyat la confiança de gran part de la ciutadania reusenca. Per tant, són gent fiable. Jo hi confio i confio que també la ciutadania ho sabrà apreciar i ho sabrà valorar. Així doncs, tots ells ocuparan el mateix lloc que van tenir a la llista dels comicis del 2019, el que implica que Daniel Recasens serà el número 2, Montserrat Flores el 3, Carles Prats el 4, Marina Versategui el 5 i Òscar Subirats el 6. Moment ara per fer una pausa per la publicitat. De seguida tornem amb els esports i la cultura. Fins ara. Obrim la panada esportiva parlant d'hoquei, perquè hi haurà derbi a la Copa. El Reus Deportiu se les veurà amb el Calafell, l'anfitrió, en els quarts de final del torneig del CAO. La competició, que es jugarà del 2 al 5 de març, viurà el Reus Calafell com l'últim dels 4 enfrontaments dels quarts de final. Sobre el paper, era el rival a evitar, per qualitat i per ser l'anfitrió, però el sorteig ha emparellat el Reus amb el Calafell. L'última eliminatòria de la primera ronda de la competició enfrontarà els dos conjunts del camp, en un partit bonic i intens a parts iguals. Actualment, l'equip dirigit per Ferran López és 5è de l'Hockey Lliga, és l'actual campió de la SERS i està jugant la Lliga Europea. L'únic duel que ha enfrontat Reus i Calafell enguany s'ha decantat pel bàndol roig i negre, després que els reusencs s'imposessin per 4-0 els calafellencs en el darrer partit del 2022. Aquesta és la valoració de Jordi García sobre el sorteig. Va ser un partido muy bonito, sinceramente, estoy convencido antes de jugarlo, muy igualado contra un rival que este año lo está haciendo espectacularmente bien en todo lo que está jugando, ya lleva con la trayectoria del Ferran, lo están haciendo muy bien. Por tanto, unos cuartos de final bonitos de jugar, nos hubiera gustado, y os lo he dicho al entrar, que nos tocaría, estaba convencido que nos tocaría, pero evidentemente nos hubiera gustado que no nos hubiera tocado, pero el sorteo es caprichoso y ha tocado así.
Els altres partits del quadre final de la Copa enfronten Noia i Voltregà i Liceo contra Caldes el dijous 2 de març, mentre que l'endemà jugarà el Barça Igualada i el Reus Calafell. Si els de Jordi Garcia passen a les semifinals del dissabte 4, s'enfrontaran al guanyador del duel entre culers i igualadins. I Natàlia Álvarez, una de les capitanes de la Fundació Futbol Base Reus, ha passat pel cercle central d'aquesta casa, on ha destacat la bona ratxa de l'equip. Després del triomf contra el Ribes, les de Marc Mestre sumen 15 victòries consecutives i no perden des del desembre del 2021. Tot i la gran dinàmica de les Roig i Negres, Álvarez assegura que l'equip vol millorar setmana rere setmana. Nosaltres sortim cada diumenge al màxim i a intentar fer el que vam fer arran la setmana anterior. Llavors, cada setmana intentem millorar el que no ens ha sortit tan bé i la veritat és que només pensem en el rival que tenim diumenge, no? Evidentment, som conscients de que estem portant una bona línia de joc i una ratxa, però bé, això tampoc ens ha de tapar els ulls i hem de seguir. Sota el ventre de la tortuga. Aquest és el títol de l'espectacle que donarà el tret de sortida al retorn del cicle artístic Paradigmes. Es tracta de la segona edició de la proposta impulsada pel Bertrina Territori Creatiu i Cal Massó, que comptarà amb 5 produccions aquest 2023. L'objectiu principal del cicle és fomentar el talent artístic local i donar-li el suport necessari. Els 5 espectacles que formen part d'aquest projecte compten amb la mirada de cadascun dels artistes que en formen part, per poder donar-los una única forma. Ens interessa especialment un marc de treball en el que els gèneres siguin tan híbrids com sigui possible i, a més, amb aquest altre pota que és la col·laboració entre diferents artistes, que acabi generant també, d'alguna manera, aquesta xarxa d'artistes del nostre territori, de la nostra demarcació. Pel que fa al primer espectacle, que es durà a terme aquest 9 i 10 de febrer a Cal Massó, vol transmetre el neguit que tothom ha tingut alguna vegada de voler un canvi en la seva vida. Una idea introspectiva que és recurrent en totes les obres del cicle. I especialment és una sensació que els artistes, tots hem passat un moment així, i ens interessava posar en comú cada punt de vista que tenim, com ho hem viscut nosaltres i com la comunicació artística de cadascú pot donar fruit a un treball com el que hem fet. El cicle es proposa poder arribar a públic divers i jove, no tant per qüestió d'edat, sinó per la diversitat de gustos i interessos. Hi ha productes programats al llarg de tot l'any i les entrades ja estan a la venda en línia i al Museu Salvador Vilaseca de Reus, a un preu de 4 euros. I aquest cap de setmana s'ha presentat al Teatre Bertrina de Reus l'obra Lot 5-6 Pedra, una producció de la companyia reusenca Lo Nostro, que recupera el fet anecdòtic del robatori d'una llamborda de la plaça del Mercadal. El muntatge escènic, que ja s'ha representat a Barcelona i Tarragona, ha generat molta expectació i en els dos passis de Reus ha tingut molt bona acollida. Us donem la benvinguda a la subhasta de Lot 5-6. La pedra. Així comença l'obra inspirada en el robatori d'una llamborda de la plaça del Mercadal, que va tenir lloc el 6 de juny del 2021. Un muntatge de la companyia Lo Nostro, que partint d'un fet anecdòtic i sumant-hi altres fets històrics reals relacionats amb robatoris de peces considerades patrimoni, es plantegen què és patrimoni, com es revaloritzen les peces i quin és el valor que se li donen a les còpies o reproduccions d'aquest patrimoni. A partir d'aquest cas ens comencem a preguntar per què és patrimoni cultural, qui ho decideix, perquè en el cas d'aquesta llamborda, fins que no és robada, ningú, o cap ciutadà de Reus, diguem-ne, se n'adona que això és patrimoni, no, de municipal, diguem-ne. I a partir d'aquí doncs, comencem a generar aquestes preguntes. Qui decideix que això és patrimoni? Necessites una història perquè això sigui patrimoni? Hi ha d'haver una institució, unes autoritats que això ho decideixen. D'aquesta manera porten la història al terreny universal, creant un relat que pot viatjar molt més enllà de l'anècdota reusenca. És una peça còmica que combina el suport audiovisual amb la dansa i el moviment i que analitza a base de la investigació que duen a terme els dos personatges, els actors reusencs Pau Ferran i Bàrbara Roig, com s'haurien produït els robatoris de pedres patrimonials que han passat a la història.
I la confraria de Sant Just i Pastor de Reus ha engegat una campanya per tal de restaurar el seu pas de Setmana Santa, la imatge Ecce Homo. Amb la restauració es vol tornar a portar pas a les espatlles durant la processió de Dimecres Sant, una característica que actualment no hi ha en cap pas professional de la ciutat que transporti d'aquesta manera. És per això que a través de la campanya Espatlles es vol recaptar 9.000 euros per a les tasques de millora. Amb la campanya i la restauració també es vol aconseguir un relleu generacional per tal de trobar nous portants joves que el puguin transportar durant la processó. El 2024 se celebrarà el 75è aniversari de la Fundació i l'any següent, els 75 anys de la benedicció del Pas. Per tant, tot això és com si fos una prèvia a el que pot ser la celebració dels 75 anys, i que crec que dintre d'aquest projecte particular de recerca de relleu generacional volem realitzar una fita engrescadora, agosarada potser, i innovadora en el tarannà actual de la Setmana Santa Reusenca, portar el pas penitencial a Espatlles. Repsol t'ofereix el temps. Moment ara pel temps, matí de dimarts, on la pluja ha fet acte de presència conjuntament amb els núvols que hem tingut durant les primeres hores del dia. De cara a aquesta tarda, està previst que plogui pel Baix Camp i Priorat, unes pluges que faran baixar la sensació tèrmica fins als 3 o 4 graus. De cara a demà, està previst una lleugera pujada de les temperatures, sobretot de les màximes, que arribaran als 13-14 graus. Núvols n'hi haurà, tot i que en principi no haurien de caure gotes. Pel que fa al tram final de la setmana, baixada de les temperatures i ràfegues de vent que poden arribar als 30 km per hora, tot i la presència de sol. I amb aquest apunt del temps, nosaltres posem el punt final al Notícies d'avui. Com sempre, gràcies per la confiança i ens retrobem demà a les 2 del migdia.